Please play! Hola i benvinguts. Salut i please play. Salut i please play. Que estem bevent cervesa, no estem fent un please play. Però és hivern. Bueno. El please play no porta... no res. Episodi Olvida't el que 3 de Dark Souls Sí, Remastered. continua igual de moreno. Sí. Estás con gris. Si Estás soc color please play. Ara va. un please play mal. Bé, estem així, ho havíem deixat. Sí. Sí que bueno, intenta hemorragia. No, sí, no. estos tíos, el boss este, si li claves hemorragia, pues li lleves una barbaritat. Així suposa que no n'hi ha res, no? No, O sigui, que va. podria trencar tot, però... No, a veure, jo... diguem, tots els regals que el donen, tots els objectes, Carmanxa de sang. jo el guiaré per a ells. O sea, no vaig a... Tu em guiaràs cap a la mort. No. Desgraciat, que el conec. També. Vull dir, si passes al costat d'un regal jo diré, però o busca per ahí. Però no, ni esos vasijas. He obert la porta mil·lenària. Peregrino. Txananan. Yo iba de peregrino, Na, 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 me na, cogiste de la mano. Buen trabajo, sigue adelante. Gràcies, home. Per això tu diu el lloc. Ja suposa. Bueno, pues per així n'hi ha corretes. Ei, cosetes. Explora. Este home segur que em diu on n'hi ha coses. No. Sí. Suposo que pots caure i morir, no? No. Jo és que sí. Vale. Gràcies, Alba. No, Les teves indicacions. N'hi ha parets invisibles. No vaig a tirar-me. I si en la foguera sentiré. Sí, però la tindré al costat de la foguera. No l'he tocat. El què? La foguera, des que m'he passat al bosc. Però da igual, està al costat. Els bossos, los jefes, no tornen així. Els jefes. Mira, sí, n'hi ha un mensatge. Algun bon amic ha portat algo. Izquierda, más adelante. Té raó, però és tirant per la dreta. Bueno, ara sí, ara sí. Ah, Amigo mío. si n'hi ha un mort. Alma del muerto. Ganes de no fer res. Saps per què són les almes? No, però ara és meua. Les almes, si les gastes, el donen almes. O sigui, el donen Gràcies. un paquete de almes, depèn de què agarres, pues el dona més o menys. I ahí hi ha una altra coseta. Però igual que antes, no es pot. No, yo estaba ahí al costado. O sea, tira arrere. Ahí. Ahí. Camina. Ay. Tú. Acá ya. Dámelo caliente. Warm. Give me soft. Veo un chica guay. Però qui m'està parlant? El cuervo Snuggly. I on està el cuervo Snuggly? No, y esta es como el niu este, es como los aus. I puc parlar-li a l'ou? Ahora es... Hola, ou. Hola, Maldau. Mira, és Maldau. No, a ver, básicamente lo que pasa... Introducció. Hola, ¿cómo estás? No, la cuestión es que a esos ara no serveix de molt, però Gràcies. si tu deixes un objecte en el niu, t'iniciis de la partida i tornes a entrar... Ja. És superperillós. T'inicies de la partida i tornes a entrar, te'l canvia per una altra cosa, en principi millor. En principi. Però no en tots els objectes, n'hi ha com un... Si li donen l'espasa, que és l'única que... No, un casco. Caguen sa mare. Bueno. No és en tots els objectes, però... Però si n'hi ha algo més... No, ja no hi ha res. Ja està, va. Això ja saps de què va, no? Sí, ara crec que m'hi el cuervo el nucli. Papà Snuggly. Per què li diuen Snuggly? In the ancient legends, it is stated Pues Snuggly era el del one 2. day an undead Salva, havies dit que sols era un niu? Ara està tocant-li l'au. to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Que com a mètode de transport... A veure, mola... Deixa molt que dir. No, està guai, però que joder, no sé. Podríem Ha de fer mal, Diguem que els mètodes de transport d'este joc sempre són un poquet dràstics. Vale. Mira, ja he plegat a on aplegue sempre. A partir de Així en esta cinemàtica hi ha un bug, no? Una cosa que està mal, que jo pensava que en el remaster ho corregirien, però mis cojones, perquè lo que no... O sea, tu fija't ara. O sea, no és un bug, simplement és... Ara a l'esquerra, quan gira tota la càmera, tu veus algun arbre així a l'esquerra? No, així no hi ha ningú arbre. Però ara n'hi ha. Tacha! Que això hi així en el joc original, però jo pensava que en el remaster ho arreglarien, que tampoc és el gran drama, però no sé. Però que va, han agarrat el mateix i ho han posat ja... Bueno, pues...
pujar de nivel, ja. Sí, ara ja és la primera volta que pots muntar. I ara què puc posar? Ara, si tens un munt d'estadístiques... Aprendizaje. És el que... Vols anar amb més força, més pesat, més... No ho sé, com no he jugat... O sigui, com no he passat així... No, mira, mira. Però ara pots seguir muntant de nivells... Més. Munta't la destreza al 14. Per si fem una correcta. Per No. no serveix avivar. A veure, avivar és perquè el donen... Ves, esta foguera és especial, està protegida per la guardiana de fuego i en comptes de 5 estus, entonces, si la vives... Pues mira... Un senyor de pedra així molt gran s'ha sentat al meu costat. I sí, ja el coneixeràs. Avivar fa Qui que era? el donem més estus. I no sé per què, si algú m'ho us ho Un altre senyor. Ara de repente tenim 11, perquè quan... És Nito. Sí, Un senyor despullat. Salva esta foguera d'una por. Ajuda. és el Puerto Oscuro. No sé, no sé per què de repente el donem més estus si jugues online, això sí que no ho sé. Avivar, ara no la pots avivar, màxim és la. En un futur podrem avivar-la més. Vale. I anul·lar hueco és, tu veus que dalt a l'esquerra hi tens un comptador que posa 0-0. Sí. Si tingués un 1, consumiries una humanitat i posaria un 1. I en una humanitat pots fer-te humà, perquè tu ara mateix estàs hueco. Si eres humà, tens els seus beneficis i les seues restriccions, les seues putaes. Pega un xic. Donem un besito. Bueno, va. Anava a comentar-te. Què? L'última vegada que em vaig cansar del joc va ser en este moment perquè li vaig pegar a este home. jo també, la primera partida li vaig arregar. Perquè, bueno, parla-ne, a veure què el diu. Well, what do we have here? No eres d'aquí, ¿verdad? Tu no eres d'aquí. Let me guess. Hòstia, dona toda la puta grima. Well, El destino de los no muertos, bueno, hubo antes que tú. You'd have done better. Más te habría valido la pena pudiera Bueno, tener este refugio libro de que los muertos. este tío Ferlicas que el libro que describe. Que ya es muy tarde para esto. Ya, Well, muy since tarde, you're me here, apaga. let me help you out. There are actually Claro. two al que- bells. One's up above. and Pero te está dient que hi ha dos campanes Sí. del despertar, perquè tu al principi... Espera que tire para que mueva al si le tio doy que dos vas dir que no, campanas. al tio que li vas dir que no, a Òscar d'Astor, el pobre Òscar, él va dir que hi ha una campana, que tenies que activar-la para el destino del no muerto. I ara este tío te està dient, no, hi ha una campana, hi ha dos. Una para cada i altra para baix. that won't stop you. Desde así sí se podrían mover las campanas ahí. Okay, isn't it? En plan, és objectiu de seus ous. The undead. Home, el tio està oferint-se, Tampoc, com es diu, manspreading d'este. Ya fue me express, sí. Ya está. Hostia, ahí no un señor. ¿Y si no estaba antes? No, això és de l'online. Ah, vale. Que descanse. Esto que me pega. Ahí ni una cosa. Entonces, si li tornes a parlar, et diu més coses. Però norma general, els NPCs, si vas parlant-los, van soltant-te més converses. No són... M'ha donat humanitat. Sí, no, humanitat. Madre mía, tu cara. Este és super simpàtic. T'ho diu hasta el joc. Hollow, mystical about it. Bàsicament ell diu, no, si mates a gent que està viva, et donarà humanitat. I després quan li parles l'altra volta, ell diu, ¿per qué me mires raro? Claro, jo, la primera volta que em va dir això, vaig dir, pues tindré que matar-lo. Però no, és super fort. Sí, o sea, diguem que ara este personatge, pues, tu el... O sea, tots els NPCs de tot el joc, menys 2, si no m'enganya, es pots matar a tots. After all, Ara, jo no ho aconsello. Ja, ja. Algunos dius, bueno, para lo que va a donarte, el mates i et dona altres Mira, coses. està dient ara, què estàs mirando? Sí, clever. tu de primeres pots matar a qui vulguis. Ara, jo no ho faria. No, ja. Què diu? What? Què, ¿quieres saber más? Ja no em diu res més, no? Passarem així tot el vídeo. No, deixa-lo, ja xupat. Inquisitive. Ah! No. Bueno, a veure. Bueno, La primera volta que vaig jugar vaig tirar per un puesto que tenia un cementeri, que sé que no ha d'anar per ahí. el cementari és divertit. No és divertit, no vaig fer res. Bueno, el cementari n'hi ha regalats, en regalets. I pots Sí, agarrar-lo si però- vols. El Pots cementeri crec que està per ahí. Quasi. Tape... Així n'hi ha una cosa. No, però això és un missatge, cada un. Això no hi ha res papiar. No sé, vaig a veure-lo. Ui, sempre m'enganya de botó. Saltar. Pues va. Gestos. Ah, bueno, sí, en el Select, això es gasta sobretot pel online, pues tens coses. Tu no l'has Ai. fet, però bueno, tens seleccionat-ho. Ei, què passa? Vale, va. A tope, el NPC és ixe, no? Sí. Suposa. No recordo com li diuen este tio. Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus. No. Petrus. Have you business with us? Petrus. If not, I prefer to keep a distance, if Vols possible. dir que és un comerciant o algo?
No sé si el príncipe t'ha dit, no, vull parlar amb tu. I realize that I have requested ¿Recuerdas aquella vegada que t'havia dit que no voy a parlar amb tu? Pues... Pues ahora sí que voy. that it is not meant in ill. No lo hice de mala fe, por ahora vaya a matar. Take this. I ja està, i ens hem de donar un regal. Este home què vol? A este... Deixeu senyals en confon. Este... Una moneda. Lleva Una. la marxa. Passa que no acaba així. Ara què passa? Antes m'ha dit que em donava un regal i ara diu que... Ai, altra volta tu? I have to Estàs agobiant? my companions here anyway. So what Està esperant about a sus companys. to do some miracles? Would that please you? Eh? Que si vols milagres. Què va fer-me després d'això? O sea, vols que t'ensenyi no. algo que segur que t'agrada? Este no el fa res. Este bàsicament és... Ah, sí. Si volgueres ser clérigo, pues este tío és com vas començar. O sigui, Ah, abandonar el pacto actual. no tens ningú pacto ara. I el pacto d'este què és? A veure si és algo de... Els pactos són més coses Has d'anar pa- enginollat des del No. final del joc. Alguna cosa així. Els pactos són més coses per l'online. En plan, si t'invadixen, pues ve gent a ajudar-te... La veritat és que els pactos del Dark Souls 1 no me'ls conec massa. Per què serveix cada Convé que un? l'agarre. Sí, no el fa mal. Mal no va fer-te. Ui. Per què no se'n va lo de moneda de cobre? Pues perquè estàs xerrant amb este tio i no... Now let me share my miracle. Ui, va... Only Vale, voy a convertir... Miniclorianos. will be determined by your efforts and your faith. Gràcies, Anakin. Comprar l'objeto Sí, pero este tío no... no té res de bo, no? A ver, ven milagres. No, pero mira, puedes aprender el gesto. Espera que se'n vagi a lo de moneda de cobre, que està agobiant-me. Ok, ara ja. Hala, No, I will. prende el gesto. Cogerse de hombros. Hala. Això s'ho trenque, suposo que algo n'hi haurà, no? No, Effectiveness Vuelve! of teachings depend upon your faith. Clar que que sí, no anem per cul. així no n'hi ha res, no? De normal. Ok. No, Calma, calma. no. A veure, per on anem? Per així. I vaig per així, perquè ja sé lo del cementeri. No pense donar-vos Hi ha un ixa altre satisfacció. camí. I també sé que hi ha un tio que tira boles de foc. I això que que segurament hi ha un altre camí, a part del cementari. Me caguen. Això puc fer jo? Sí. Si fas l'ataque fort i el pacabant al mateix temps, igual que la patada però sense, fas el botet. Així són merdes. El tinc enganxat. Salva, el tinc enganxat. A tornar. Suposo que això ho hauré d'agarrar, però... Bueno. Ah! Que plou. Ho sabia. Salva, que m'has enganxat. Que m'has enganxat algo. El tenim carinyo. No, veure. No, veure. Me caguen. No va mal, Me cauen. Me cauen. Piau. No puc. Me cauen. Corre. Apaga amunt. Corre, tira duquesa. Bueno, primer mata este. Oh, has escoltat la campana. Sí. Això sols sona en l'online. Això és que un altre jugador ha tocat la campana. Ah, curiós. Això està guai. Podria ser jo. Sí, però no. Podria haver-me la tocat a mi, així no cal que pujo hasta allà. Toca la campana. Así que polo. Dígale. Mercader más adelante. Però per així, perquè baix. Sí, bueno, encara no està, però més davant estarà. De fet, ahir vaig anar un regal. Mira, una altra. Sí, això estan sempre sonant. A veure, Emprenyen un poquet. tocar manxa. Algú que s'haurà caigut. No le poso molt... Com s'ha mort? No ho sé. Ah, ja sé com s'ha mort. Com? Ah, ara ho diré. Què fas? Que m'enganya sempre de botó. Sí, però enganyat al cos del precipici Ja. per quedar salvat. Tiri. I, Què fas? que hi segur que n'hi ha algo que és de molt negre, No, tot. no, què va. No hi ha res. Que això què és? Això és el que l'ha matat. És Mickey Mouse! Això és el que l'ha matat. Sí. O sigui, pareix que s'havia mort per... Si el pega la rata te'n ven. Clar, Sí, havia de curar-se. pareix que s'ha mort de venir. I Vini no. I si tens l'escut activat. Envenena igual. Menos. O sea, para que te envenenen ha de plenarse, ha d'omplir-se una barreta. Bueno, ara t'assomes per així i deixem l'episodi. Vale?
A partir de quedem així n'hi ha enemics. Però no podem acabar així. No, va, mata-los. Ja! Mata-los i el deixem antes d'entrar a... Com es fa l'ataque corrent, ixe? Vull fer-lo ara. Que el del bot? Sí. El pacabant i el fort. Ahí, bien. Ole. Vale, l'ha matat. D'acord. I així deixem l'episodi d'avui.